us vinc a parlar dels vins blancs de la DO Montsant. Aquests vins, a diferència dels negres, doncs, la producció és molt més petita, però no per això doncs, deixen de ser importants per la DO. Si us pregunten per un vi blanc de la DO Montsant i dieu que porta carnatxa i macabeu, en un 90% de les vegades doncs, l'encertareu. Us podreu fer una miqueta els importants a l'hora de comentar aquests vins en societat. Comencem parlant de les Troies. Les Troies és un vi blanc de Cornudella fet en un 100% macabeu i és un vi pensat per a tastar-lo i beure'l en companyia i sense que ell prengui el protagonisme de la trobada. És un vi que aromàticament és molt potent, la macabeu té una base aromàtica molt important, és a vegades utilitzada com una base de maquillatge, s'utilitza com una vinificació amb baixa temperatura perquè sigui molt aromàtica i després se li pot afegir una mica d'aquesta garnatxa blanca o inclús altres varietats que li acabaran de donar aquell toc una miqueta més de boca. Els vins fets amb macabeu tenen aquesta particularitat d'una expressivitat molt alta amb nas, però després amb boca són una miqueta més suaus. Aquesta macabeu de les Troies doncs és fresca, és divertida, és refrescant, al mateix temps que acompanya bé tot tipus de plats. No és molt exigent a l'hora de fer un maridatge. En el Clos Maria ens trobem en una garnatxa blanca 100%, vinificada, a baixa temperatura també, però després envellida amb barriques. Aquesta garnatxa blanca, que de sortida és una garnatxa doncs, en una força gairebé doncs, de vi negre, el que fem és que la posem dintre d'unes barriques i la guardem allí uns mesos perquè es vagi amansant una mica. Les barriques li donaran uns tocs també que l'acabaran de completar i això farà que en boca sigui molt més complex i aquest sí que requereixi d'un maridatge o d'una companyia amb un objectiu per parlar de qualsevol cosa, però que si parlem del vi, doncs que tindrem un tema bastant llarg per a comentar. Ara m'on anem cap a Falset. Tenim dos vins més, que serien el blanc de l'Aurona, que també és un vi de criança, també està passat per barrica, i en aquest cas porta una base de macabeu i garnatxa negra. Aquesta garnatxa negra l'han vinificat com a blanc. Sabeu que el més important de la fruita està la pell, almenys això és el que em deien els meus pares a mi quan era petit, i en el cas del raïm és un 100%. Tot el que li aportarà aquesta pell de color al vi vindrà del colorant dels tanins que té en aquesta pell. Si li traiem aquesta pell de fora, la garnatxa negra, doncs el suc, el most, continuarà sent igual de transparent com si fos d'una varietat blanca. El que passa és que li donarem característiques que amb una garnatxa blanca doncs no li podríem donar. La garnatxa negra té una miqueta més de cos que la garnatxa blanca i, a més, és potser més aromàtica inclús que aquesta garnatxa blanca. Al vinificar-ho juntament amb la macabeu, com us he comentat abans, una base per a fer un cupatge molt, molt polivalent, el que farem serà ampliar molt les sensacions en boca. Quan tenim un vi fresc, el notem sobretot a la part de sobre del paladar i a la part de davant de la llengua. Però quan hi afegim un vi amb una varietat com la garnatxa negra vinificada en blanc, on anem una mica més a les galtes. Llavors li donem una horitzontalitat al vi que ens fa que sigui doncs, més agradable o més ample de sensacions en boca. Si a més hem estat un temps guardant-lo en barrica, doncs li aportem encara sensacions diferents i més àmplies amb aquest vi. Llavors és un vi a tindre en compte des de la zona de Falset, el que passa és que hi ha una part que s'ha bermat una miqueta més cap al sud. O sigui, estem en una zona intermitja, a diferència de les altres dues zones que eren més fresques, més fredes, més altes, doncs aquí tenim una mica més de sensacions de caliu en boca. A l'hora de maridar-ho haurem de buscar un menjar que tingui doncs, una miqueta més de consistència o inclús menjar pensat no tant per un blanc sinó per un negre, com algo de forquilla, tipus llegums o una mica de cocido, diguem-li. Aquest és un vi que serveix tant, és tot terreno, serveix per hivern i estiu, però jo li donaria un punt més de valor a l'hivern, com un blanc d'hivern.
Acabem amb la figaflor, que és un blanc fet amb una garnatxa blanca 100%, i aquest ha estat criat en una criança, però en comptes de fer-ho en una criança en fusta, ho han fet en una criança amb acer inoxidable. Han guardat les lies, que són les llevadures mortes d'aquest vi, els han posat dins el dipòsit d'acer inoxidable, i aquest dipòsit doncs, l'hem estat remenant i l'hem estat cuidant durant uns mesos, per tant que aquestes lies, aquestes mares del vi, li acabin de donar una densitat i una amplitud diferent al producte que estem buscant. No tindrà les parts més dolces i més càlides de la fusta, però sí que tindrà aquesta part que li donarà les lies, que és una mica més de densitat i una mica més d'amargor en boca. Sobretot, també aquesta amargor la notarem també a les galtes. Per tant, serà un vi una mica més horitzontal que els altres. Quan olorem el figaflor, que ho té de tot, que el nom no fa honor a la seva estructura, i notem aquestes notes de les lies, que a vegades ens poden enganyar i ens poden portar cap a una zona de barrica, però en realitat no l'ha tocat, la barrica. És a dir, que és un vi que, si tenim ganes de despistar una mica amb un tast a cegues, doncs també el podem utilitzar per enganyar els nostres comensals. És bastant divertit en el cas que tinguem ganes de jugar una mica. El figaflor és un vi exigent amb el maridatge i busca coses amb una miqueta de greix, busca coses que tinguin una mica de consistència. Ell particularment doncs, és un vi amb bastanta força. Llavors, el vi necessita que aquest acompanyament doncs, sigui adequat perquè puguin els dos interactuar perfectament. Si amb aquests quatre vins que us he presentat encara trobeu que us falta alguna cosa, no us preocupeu perquè a la Deo Montsant tenim milers de vins blancs. Podeu provar-los de diferents anyades, de diferents zones, de diferents llocs i segur que tots us sorprendran.